I don't want you going out tonight. You've been out far too much lately. I'm the elder man. She's in love with him. Doncs, bueno, s'enfrontava un dels millors equips de la Lliga, les que estarà valent-se per guanyar la final, segurament, els dos, tres primers, segur. I no hem entrat bé al partit, com havíem d'haver entrat, com s'havia de treballar, com havíem parlat, no hem estat al nivell. I al final crec que des del minut 1 hem estat inferiors i al final no hem sigut capaç de donar-li la volta en cap moment, ja no al marcador, sinó també en el joc i en les sensacions, i al final pues, el marcador ja assenyala el que ha passat a la pista, la diferència que hi ha hagut, que és real i crec que és justa, i ja està, passa màgia. Bueno, és molt d'hora encara, o sigui, portem 9 jornades, queda molt, òbviament a ningú li agrada veure's allà baix, perquè la lliga és molt competida i és molt difícil sumar cada setmana. Però l'objectiu clar ara mateix ha de ser allunyant-nos del més que podem veure.